Hola, bones. Avui fem una mica de paròdia al senyor Justo Molinero. I és que quan tu tens un català amb DG, jo una mica, un DG castellano-aragonès, tirant a català de la Franja i les Terres de l'Ebre, és un català cap a l'oest, Franja de Ponent. És una mica mesclat entre la part de dalt i la de baix. I fixeu-vos que té mèrit perquè la meva família, l'altra família, és de la part de Tarazona, amb Sòria, el Moncayo. Pozuel de Ariza, es diu el poble de la meva àvia, que en pau descansi. Això que estava dient, que és important que si una persona castellana que no està habituada a parlar català i fa l'intent i l'esforç de parlar en català, no se li canvia l'idioma, que és una cosa bona també el que fan els catalans perquè no es sentin malament els castellans parlar-los en castellà, però es té que entendre que si aquesta persona vol parlar en català i fa l'esforç, també se li ha de contestar en català. I d'aquesta manera, aquests castellans que volen parlar català s'acostumen a parlar en català, perquè és una cosa que em passa a mi. No molt, molt poc. Estic habituat a parlar en català, però em passa de vegades que algunes persones em fan parlar castellà i se'm perd una mica el costum de parlar en català. No és bo del tot, perquè jo vull parlar català. Però s'ha d'estar adaptat a la situació, perquè a aquests barris, nou barris, Horta i Sant Andreu, es parla en castellà. Per molt catalans que vulguin ser els de Sant Andreu o els de Horta, que són dos barris amb poder econòmic castellà, però societat catalana. Horta una mica més centralitzat i Sant Andreu fictici. El barri de Sant Andreu, Nou Barris era abans de Sant Andreu, però hi ha diferències molt grans, perquè a Nou Barris es parla quasi bé tot en l'idioma del castellà, i a Sant Andreu es parla català, però hi ha molts castellans. Els negocis, sobretot. Molt capital espanyol, desgraciadament. I ho dic en sèrio. Enhorabona al Barça, a Sant Andreu, que han guanyat la seva lliga. Al meu club també, al meu equip, que jo vaig ajudar de col·laborador, segon entrenador, que també han guanyat la lliga. Ahir va ser la cursa de Nou Barris. Fixeu-vos que va coincidir que jo tenia que fer un entrenament el dissabte o la setmana anterior de 2 hores i mitja. Li vaig preguntar al meu entrenador: Jaume, jo estic preparat per fer 2 hores i mitja? Habitualment faig 2 hores i ja em costa, I em va dir: sí, yo te veo preparado para hacer 2 horas y media. Digo, pues si ho diu ell, és que serà veritat. Va costar una mica, però ho vaig fer. I no m'agradava que coincidís amb la cursa de Nou Barris. Una cursa que m'hagués agradat fer-la, però com que té la coincidència amb els partits de futbol amb les competicions d'atletisme, pues no he pogut competir en atletisme. Però també les competicions entre setmana d'atletisme coincideixen amb entrenaments. A més de que es fan molt controls de categories inferiors i campionats de categories inferiors, i a mi ja se m'ha passat l'arròs. No del tot, però d'alguna manera sí. A més de que jo no vull fer competicions a nivell veterà, perquè crec que encara tinc nivell per poder competir en absolut. Tot i així, arribarà el moment que
que ja competiré solament en veterà. O no, no ho sé, el futur. Però encara em sento jove. Sento jove i amb ganes de fer les coses. Ara tinc una prova el dia 20, dintre de 2 dies, al Vall d'Hebron, i a veure què em diuen. I em veig àgil per fer coses. El que passa és que ara, avui ha sigut l'últim dia que entreno amb el meu entrenador, Eloi Moore, d'atletisme, un noi que va ser d'elit, va arribar al Campionat d'Espanya de 1.500 en pista coberta, en pista coberta, era del Monzón i he canviat el meu entrenador del Fraga i em diran com es supleix la situació perquè ell estava molt enfeinat i feia temps que no parlàvem i el millor ha sigut, he parlat amb ells, el president, i el millor ha sigut arribar a un acord i canviar. Estic encara content amb el Fraga i seguiré. Ja porto 3 anys, més un any de fa uns anys que vaig fer, unes temporades que vaig fer de sènior de un any amb ells i a veure com va el futur, perquè no és necessari fer canvis. Mentre estigui content. Si comencen a haver-hi mals moments o pensaments de que canviant pot ser per millorar o per no estar pitjor, llavors sí que s'ha de prendre la decisió. Però si no és el cas, jo ara no tinc el mateix nivell que tenia abans. Jo vaig parlar l'altre dia amb el meu psiquiatre. Li vaig dir, no m'arrepenteixo de dir psiquiatre. Podria dir metge, però és psiquiatre. Li vaig comentar que m'he engreixat molt. Tinc més cos, més força. En algunes coses estic força bé per fer proves atlètiques o d'esport, però per un altre costat no m'agrada estar com una bola, com estic molt... tinc massa grassa i és perquè m'he inflat i no m'agrada aquesta situació. Així que en els propers mesos la cosa anirà millor. Per un altre costat, hi ha gent que em planta cara per al YouTube. És bo que hi hagi conversacions i debat, o taula rodona, o simposios, o el que sigui. Aquestes coses que fan de que hi hagi reunions, ja sigui en un taulat, ja sigui en unes cadires, ja sigui tu a tu, ja sigui amb més persones, ja sigui en una oficina, però crec que si no és constructiu és millor no parlar amb aquesta gent perquè tenen les de guanyar i jo el que veig és que he tingut algun problema quan han decidit fer-me república. Jo sóc una persona que sóc comunista, sóc no. I sóc un comunista convençut i un comunista del nord de la península. No sóc una persona que sigui anarquista. No sóc una persona de lletra R ni de sí. No sóc una persona de costat esquerra. Això no vol dir que no sigui d'esquerres, sóc d'esquerres. Però que vull dir que hi ha gent que et fa les coses perquè vol que les facis obligatòriament i això no és el camí. S'ha de debatre, s'ha de fer les coses per el bé de tothom, amb un tu i jo, arribant a acords, democràcia i si jo sóc així i els altres són d'una altra manera,
és bo que també els altres siguin d'una altra manera, però no amb males intencions. Hi ha persones que fan les coses pensant-se que és el bé per tu, però no és el bé per tu. Llavors, la idea és fer les coses com un creu oportú, no amb segones. I hi ha persones que se't fiquen a la vida perquè et troben a faltar i pensen que tu ets com ells, com eres abans amb ells. I tu no ets com eres abans amb ells. A ells els agrada que tu puguis encara ser moldejat per ells. Però no és el cas, no et deixes. I com que no et deixes, ells tampoc agraeixen que tu li diguis coses. O sigui, és com que se't baixen els pantalons, però no et deixen que tu li diguis coses. I volen que tu vagis darrere d'ells. Li agrada aquest protagonisme de sentir-se beneficiats contínuament. Sento si això dol, però he vist aquesta situació i no estic per lamer el culo a todo el mundo. Cosa bona lo de Renfe. Línea orbital. No és tan difícil. Fer enllaços de territoris i vies. Des de Granollers a Mataró no hi ha molta distància. Hi ha un munt d'autobusos que van de Granollers a Mataró. De fet, el tren Costa Brava, que anava de Portbou Cerver cap a Madrid, tenia aturada en Granollers, i des d'allà hi ha una topera que surt el tren cap a Martorell, i la següent estació és Vilafranca, en termes de propança. I així com van fer la variant de carretera que anava de Vilafranca a Vilanova, és un bon pensament que es pugui fer cap a Vilanova. Hi ha molta proximitat per la gent que agafa els trens en aquests termes intermitjos i poden anar cap a Tarragona o fins i tot la zona de Lleida o de València. Si van a Lleida, tenen l'avantatge de que poden anar a Madrid, Euskadi o Saragossa, i també per la part de baix poden anar a les Terres de l'Ebre o una mica abans per València. També no descuidar la zona de Mataró, que poden anar a Malgrat de Mar i Blanes, i això tot és circunvalació. És transversalitat, encara que no m'agrada aquesta expressió, però no em descuido de la línia de Terrassa i Lleida per la zona de Manresa, que ja està fet abans que aquest projecte, el projecte de Terrassa a Lleida. O sigui que Lleida és una estació molt important i seria bo que no hi ha molts quilòmetres que es pogués fer la història d'Aragó, des d'on estan les restes dels reis d'Aragó Ferran, el monestir de Poblet, o des de Lleida, que és molt proper, cap a Caspe, o des de la zona de la plana de Picamonxons, que també té un enllaç entre Valls i Reus, Tarragona. Gràcies.